desossant aquest conill perquè avui faré una recepta d'aquelles que triomfen al màxim a la taula i copeten a Instagram. D'aquells que et fan sentir cuiner, eh? Avui faig una galantina de conill. Feina feta, poso paper d'aquest sulfurat, paper de forn i els ossos. I necessitem aquests ossos, doncs, per fer-ne un brou. Aquí, aquests 20 minuts a 220 graus, que es torrin i al torrar l'os, doncs, serà molt més saborós, tindrà molt més gust. Després, en aquest tàper tinc, mira, això que ja ho he separat, això són les cuixes. Les tallo i les acabo de separar, que tot això serà com aquell farcit que li acabarem posant a dins. I aquí tinc les espatlles i la part aquesta del llom, que ho tallo per aquí i per aquí. Aquí deixo les espatlles. Tot això ho anem a marinar, o ho marinarem després, eh? I aquí del llom, aquí és on hi havia les costelletes, repassar que no ens en deixem cap. Deixem aquí i anem a afegir-hi la resta dels ingredients. Tinc netes, o nets, els dos porros i neta la pastanaga, també està pelada. La tallarem petita. Cap dins. Anem a fer una mena, com si féssim aquest submergit amb el vi, com si fessis un civet de senglar o fins i tot una llebre a la Royal, seria més o menys el mateix. I aquí farem exactament el mateix, amb el porro. Tot això ens hi donarà sabor, també. I a més, després ho acabarem aprofitant per fer-ne el brou. O sigui que li traurem tot el suc en aquestes verdures. Cabeça d'alls. Mira, aquí que ens faci el rusc. Això també ens hi deixarà anar tota l'aroma. Mig litre de vi. Com millor sigui el vi, millor serà la salsa després. Si fem servir un vi que sigui massa astringent, doncs no. No ens agradarà tant. Farem el pebre, 10 boletes. Les aixafarem una mica, eh? Les trenquem una mica perquè ens deixin anar més l'aroma. Acabem de perfumar. I ara es tracta de cobrir-ho tot, eh? Que es bellugui bé, que se situï bé. Poso els alls cap per avall. I això deixarem que ens faci aquest marinat 24 hores a dins de la nevera. I així s'anirà empapant. Això farà que el conill, que és una carn molt suau, realment és blanca, és molt, saps? Doncs agafi una mica més de ràbia, una mica més de força. I amb el vi, doncs, aquest punt és més astringent. Si us agrada la carn però us preocupa la salut, el conill pot ser una bona solució. El conill és una carn blanca. Això vol dir que no té tant greix com la carn vermella, no té colesterol i significa que podem menjar més sovint. De fet, mengem conill des de sempre. A l'edat mitjana ja es va començar a criar en captivitat. Ells no sabien que era baix en colesterol. El que sí sabien és que és una carn molt tendra i molt gustosa. Sí, podeu anar pel camp a empaitar conills, però resulta molt més còmode i us cansareu molt menys si el veniu a comprar. I el podeu comprar sencer o a trossos. Cuixes, les espatlles, seria la part més carnosa, la que podem obrir i fer a la brasa. Aquí tenim els lloms, que seria la part més seca, ideals per guisar, i després les costelles, que són molt gustoses. I la meva part preferida, que és aquesta d'aquí, la més tendra, la ventresca. Sempre el podeu fer estofat, fregit, guisat, escabeig, a la brasa... Aquí. I aquí ho tinc. Tot el marinat, allà que ens ha passat. Vaig traient totes les parts, això són les cuixes. Aquí tinc els ossos aquests que vaig fer ahir. Doncs del conill. I ho posarem tot a bullir en una olla express.
els ossos. I el marinat. Ho taparem i no cal que... Ho farem molt concentrat, no cal que hi afegiu més aigua ni res, com que també aquí dins no s'evapora perquè queda tot tancat. I a partir de que comença a fer aquest, hem de comptar mitja hora. Aquí tinc el llom i la ventresca del conill. Si hi ha algun tros que ens queda massa gruixut, el repolim, que pràcticament no li cal, pel que veig. Traurem una mica, veiem que la carn és ja supermelosa. Perquè ara el que farem és farcir-lo de si mateix. Això ja és el súmum de la cuina redundant. Faig el repolit, es tracta de deixar-ho tot molt bé, que quedi tot bonic. Per tant, estirar-ho així al màxim, veiem que ens queda ben maco. Tot això ens ho poden fer a la polleria on anem, els diem que ens el facin i ens ho desossen. És una mica una bronca, diguéssim, però si és en el que sempre anem, doncs ens ho faran segur. I tota la resta ho picarem ben menut. Farem allò de sempre, unes tires, i després d'aquestes tires en farem uns quadradets petits. Vinga, ben petit, ja ho tinc. I a tot això li barrejarem 100 grams de cansalada. La carn del conill és molt poc grassa, necessitem una mica de greix també. Poso primer la cansalada. La cansalada ja té prou greix, per tant, així no li hem d'afegir l'oli. Ja ens està deixant anar tot el seu greix. Ja comença a tenir alegria i a inundar de bona olor tota aquesta cuina. Ja hi puc anar afegint el conill. Ara tot això ens abatarà la temperatura. Mentre això es va fent, vaig escalfant una altra paella que anem a fer els espinacs. Aquí ara ja tenim moltes coses enceses, però ja ho necessitem. Agafarem dos manats d'espinacs. Farem un bon raig d'oli, ara sí. I els posem. De seguida van baixant. És molt ràpid de fer l'espinac. Posarem una mica de sal i pebre. Veieu com minva, ràpid. Anem a omplir el bol on anirem fent tot el farcit. L'espinac ja el tinc fet, és el primer. Així. Això ja està fet, és molt ràpid. El conill i la cansalada, encara li falta una mica. I tot just això està començant a arrencar el bull i l'haurem de tenir mitja hora coent-se. Fantàstic, ja ho tenim fred, reposat i ben bullit. I ara anirem a reduir tot aquest brou. Tot dins, engego. I ara amb el foc ben fort intentaré reduir-ho. Hauria d'haver agafat un pot més gran perquè no em vessi, ara hauré d'estar alerta. Aquí ja hi tenim la cansalada, hi tenim l'espinac i hi tenim la carn de conill. Posarem 80 grams de pinyons, farem una mica com a la catalana, diguéssim. No els torrarem ni res abans. Pebre negre i ho salem. Penseu que aquí no hi ha anat gens de sal, ni tan sols la cansalada era molt, molt potent, eh? Ja bull. I he de canviar el pot, si no, no reduirem res, així ho acabo de remenar i ho posem a reduir. Ara sí, ara ja tenim més espai perquè no ens vessi. Aquí hem de treure tot el greix aquest que ens queda, que us vull ensenyar. Aviam si es pot veure. Per tot això, aquí tenim aquest oli, per tant, ho aniré abocant tot aquí i que ens quedi tot l'oli. Es tracta d'anar-ho farcint pel mig, deixant els extrems màxim de buits i no arribant fins al final, perquè tot això d'aquí també ens serveix després per acabar-ho d'embolicar. És que aquest és un plat que una vegada l'has acabat, ja ho veureu, com queda, llueix molt. És el típic d'allò d'Instagram.
I aquí em deixo ja tot el fil, fem el premsat. La part delicada ara la tenim a sota. Això una mica és com fer un caneló que l'hem d'embolicar sempre amb la part cap amunt perquè no se'ns desmunti. Doncs ara a l'hora d'embolicar és exactament el mateix. Ens ha d'aguantar bastant tota la cocció, per tant ha d'estar força ben lligat i que quedi ben ferm. La cosa, de vegades, doncs, ens pot quedar més bonic o menys, però la cosa és que no se'ns desmunti, sobretot quan el fem a la planxa i el guisem. Ja el tenim lligat. Però una vegada el tenim així, anem i posem la paella. Es tractaria de fer-li... Hem fet aquesta mena de marinat, que seria com una mena de cocció en fred, i ara es tractaria de fer-li la primera cocció en calent. Aquí tinc un tros de la cansalada d'abans, de la pell, i he guardat una mica del greix. I anem fent la galantina. Intentarem fer-ho pels quatre costats. I ara agafarem... Jo tinc aquí una mica de conyac, molt de fum, i una tapa. Tiraré aquesta mica de conyac per sobre. I deixem que es cogui aquí dins amb aquest vapor. Seria com si fos la tercera cocció. Seria una cocció al vapor així molt, molt ràpida, que aconseguim és que fem aquest desglaçament amb el conyac, tots els sucres, etcètera, etcètera. Veiem que ja ens comença a treure això blanc per aquí, això és la proteïna, això vol dir que pràcticament és cuit, veieu? El foradet que tenia, i aquí tinc tot el líquid que ens ha anat quedant tot. Tota la salsa, tota aquesta salsa. Ara sí que abaixo el foc. Ho deixo amb el foc baix, que vagi fent 5 minuts. I agafarem el shiitake, un bolet amb caràcter, tirem un raig d'oli. Sal, pebre i salto. Ah, el bolet ja pràcticament és fet. Que faré cibulet una mica per posar-li sobre aquesta mica de ceba, o del sabor aquest de ceba que li posarem. A part que ho deixem més fresc, necessitem coses una mica que ens refresquin aquest plat, també. Mireu, com ens ha deixat anar tota la proteïna. Fantàstic, com ens ha anat napant tot això. Tenim la salsa. Cansalada fora. Bé, ara és tot treure i gaudir, eh? Una mica a mi em recorda això, aquell xai sense feina, a les terrines de peus de porc, que no has de treure ni un osset, l'arròs del senyorito, que tot està pelat. Una mica seria aquest el concepte de gaudir. O sigui, has treballat abans per després gaudir-ho tot. Traiem els fils fora i servirem. Primer, els bolets a baix. Això que ara us ensenyaré com queda, farem un tall. Fantàstic. Tallo, col·loco la galantina al damunt i ara salsem. Tenim aquí la salseta tot lluent, aquesta mica de verd, i ja ho tenim. Jo he de fer una foto, perquè és allò que us deia, són aquells plats que després queden tan lluïts, és fer molta feina i és el moment, saps, Instagram. Doncs ja ho tenim, ara tastar-lo. Mmm.
brutal.